Passat divendres, l'alcalde Juan Bautista Juan va fer una roda de premsa per a presentar pues, el nou vehicle de la policia, per a presentar les novetats en els dispositius de seguretat rural, i se va, en declaracions que s'havia fet prèviament per part de l'empresa Nou Temple, sobre si l'Ajuntament no havia, estava incomplint la sentència del Tribunal Superior de Justícia i no havia ficat l'aval corresponent. El divendres l'alcalde va anunciar que l'Ajuntament havia complit escrupulosament en la legalitat, com no podia ser i com no pot ser d'altra forma, i perquè els ciutadans ho tinguin clar, tenim una sentència que condena l'Ajuntament a pagar prop de, o més de 2 milions d'euros, n'hi ha una execució que se té que fer uns plaços durant 4 anys, i el juzgat va demanar que l'Ajuntament posés un aval per a respondre en cas de que aquests 2 milions no se pagaren en el termini establert. L'Ajuntament de Vinaròs, complint el que va dir el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, va posar l'aval, que si recorden vostès, se va fer un ple extraordinari en el mes d'agost, si no recordo malament, per aprovar aquest aval, el va posar davant del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana i no li va donar a l'empresa. I el va ficar davant del juzgat perquè la sentència així ho dia. L'empresa no estava d'acord, l'empresa de promociones Nou Temple va presentar un escrit demanant la substitució d'eixa aval davant de l'empresa per a tindre ella l'aval, i en resolució que va arribar el passat divendres a l'Ajuntament, aquí està, com poden comprovar, la resolució en data 30 de desembre, va arribar precisament sobre la 1 de la tarda, després de la roda de premsa que ja havia fet l'alcalde, i per això no se va informar en aquell moment, i l'únic que te diu en esta resolució del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana és que la sala acuerda rechazar la solicitud de la parte demandante toda vez que el aval prestado por el Ayuntamiento responde a lo requerido en su día. Per tant, en el cas de Nou Temple, jo crec que en això, en esta resolució del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana del passat divendres, dia 30, queda resolt, queda aclarit totes les declaracions o tots els comunicats que s'han fet per part de l'empresa. Per tant, l'aval que va posar l'Ajuntament en el seu dia era i és correcte. Així ho diu el Tribunal Superior. L'Ajuntament té el compromís de pagar a l'empresa el que marca la sentència. Enguany, com tots vostès saben, hi ha 600.000 euros en el pressupost per a pagar-li a l'empresa aquesta indemnització. Complirem el que nosaltres tenim, que ens marca la llei, però també l'empresa demanem que se senyisca a partir d'ara en les seves declaracions a lo que marquen les sentències diferents. Nosaltres tenim el compromís de pagar i l'aval està ben posat. Per tant, l'actuació d'aquest equip de govern, com no podia ser d'altra forma, ha estat escrupulosament acorde en la legalitat.